Tinc molta son, eh? És que és escolma! Estem a la penúltima prova del Joc de Colors, al parc de Can Font. Aquest any, com cada any, té a veure amb cordes i hi haurà tres parts. Una, que és fer nusos a la corda, la segona part, que serà estirar, fer salts a la corda, i la penúltima, l'última part, que és bàsicament una cooperativa de dos colles contra dues colles, la típica tradicional estirada de corda d'un color contra l'altre. Bastanta. Fa molta calor, sovint. Que calor, amiga! Bé, bé. Ah, quina... Però heu fet els usos, no els blaus, el primer? Correcte. Ha anat una mica patxutxu, però... Caca! Supercagada i una supercagadíssima. Sí, no, heu fet la pràctica aquesta de... d'agafar tota la corda, posar-la al principi, no? Us ha anat bé la tàctica o...? S'ha emmarenyat totalment, però... Bueno, coses que passen. Què, com ha anat la prova fins ara? Pues, he tingut una caiguda. Cuida! Emocionat, saltant i tot, però bueno. Però, m'adonant-ho, és que... Ha sigut graciós, però bé, bé. Has participat ja en alguna prova d'avui? Sí, en la de la corda. I com ha anat? Molt bé, jo pensava que no podia saltar, entrar, fer dos salts i sortir, però m'ha... Ho he aconseguit i 5 vegades seguides ho he fet. Hola! Què tal, com anem? Què, preparat? Sí, home, a veure què tal. Sí, bé, vermell. Alguna tècnica per aquí? Cori, cap amunt. Amén. Bueno, m'han explicat que ha de posar la cama endavant i tirar el cos cap enrere. Claro, claro. Ho veig bé, ho veig bé. Crec que es pot guanyar. I bueno, tots fer amb equip. Jo crec que això ho traiem. Este tío es un campeón. Fins aquí la penúltima prova del 29è Joc de Colors. De moment tots els colors han compartit bastant la prova per poder-nos sortir. I res, continuem amb la festa major.